Quan l'Alba em va trucar per proposar-me aquesta intervenció, actuació, vaig dir que sí sense dubtar-ho. Les ponents, la temàtica, el meu moment vital, necessitava fer-ho. Soc feminista des d'abans d'haver sentit mai aquesta paraula i intento fer de la sororitat i la lluita del feminisme el meu dia a dia. L'Alba em va dir, pots llegir, pots parlar, pots fer una performance, pots fer el que vulguis. No? És a dir, que no només em trucaven pel meu últim jaleo amb Lluís Pasqual, sinó que em trucaven també com a actriu, com a artista, vaig suposar. No? Però un cop vaig penjar, vaig pensar, però jo què coi he de dir? Algunes de les ponents són les dones que porto escoltant aquests últims anys de la meva vida per aprendre, per seguir amb l'autocrítica, per seguir amb la lluita. Pensava, tinc només 25 anys, jo no sé parlar, no? I una performance, pensava, una performance, jo què? Si jo no tinc creativitat per fer això, no estaré a l'alçada, he d'aprendre encara. A més, violència institucional, no? Com que s'ha d'anar de saber molt per parlar d'això. Què és? No? Sona polític, sona seriós. I vaig pensar, bueno, millor em quedo a Twitter, que se'm dona bastant bé. I al final em vaig adonar que jo era el resultat de la violència institucional. Que la meva inseguretat i la meva poca capacitat de creure'm que aquest espai que m'havien oferit era per mi, era el resultat de la violència institucional. Que no ens creiem mereixedores de ser escoltades, o de ser estudiades o de ser tingudes en compte. Massa jove, massa aviat, encara no en sé prou. I em preguntava si això li oferissin a algun company meu, artista jove, home, si ell tindria dubtes, si ell tindria aquestes pors. Alguna cosa em va fer pensar que no. Però jo sí que he dubtat, jo sí que m'he sentit incapaç i sí que he pensat mil maneres de trucar a l'Alba i dir-li, mira, millor deixem-ho, vinc a escoltar i prou. Perquè quan la sentència de la manada diu que va ser un abús i no una agressió, en realitat t'estan dient que el teu dolor i el teu trauma no és per tant, que tu no ets per tant. Quan Àlex Rigola dirigia el Teatre Lliure amb 32 anys, però ara tothom posa en dubte que la necessitat que ho faci una dona jove, t'estan dient que encara no, que et calen molts més anys per arribar a estar a l'alçada del teu company home. Quan et queixes al teu cap d'una diferència d'oportunitats entre tu i uns companys homes que ocupen el mateix lloc de treball i et responen que estàs gelosa, t'estan dient que la teva ambició i el teu desig són dolents, que el teu lloc és per sota i que, sisplau, callis. Quan assegurar-te per una feina mentre estàs embarassada és tan car que la productora ha de prescindir de tu perquè no hi pot fer-hi front, t'estan dient que allò més poderós que pots fer en aquest món en realitat t'està fent dèbil, fràgil i molesta. Quan tu ets fèrtil 2 dies al mes mentre el teu company home és fèrtil tots els dies de l'any i ets tu qui pren les pastilles, quan es paralitza la investigació d'unes pastilles anticonceptives per ells perquè tenen uns efectes secundaris idèntics als que tenen les pastilles que et prens tu, t'estan dient que no vals una merda, que et gestionis tu els efectes secundaris, que ells no pensen emmerdar els seus companys homes. Quan et pregunten si vas tancar bé les cames, quan et pregunten com és que ara ets feliç si et van violar o maltractar, quan et pregunten per què vas tardar tant en denunciar, quan et ridiculitzen els mitjans de comunicació perquè tens 25 anys i has denunciat un abús de poder i com t'atreveixes, nena, quan entres gratis a les discoteques, quan l'uniforme de l'escola és aquella puta faldilla amb la que és impossible jugar, quan et toquen el cul pel carrer, quan et toquen les tetes pel carrer, quan diuen que estem en època de pau, però en els últims 15 anys, des que es comptabilitzen les morts, han assassinat gairebé 1.000 dones pel simple fet de ser-ho, quan es denuncia una violació cada 8 hores i tu només pots pensar en les violacions que no es denuncien, quan no hi ha cap presidenta del govern ni de la Generalitat a la història del teu país, ni cap director del Teatre Lliure en 40 anys d'història, ni al Teatre Nacional. Quan has viscut tot això i vius tot això cada dia, doncs no et creus mereixedora d'una puta merda. Però mira, sí que tinc coses a dir, perquè en sé molt. Tinc 25 anys, no sóc una nena, treballo d'actriu des dels 6 anys, soc mare d'un nen i estic embarassada del meu segon fill, he viscut una relació sentimental de maltracte de la que he sortit viva i feliç, no tinc por de denunciar les males praxis allà on les trobo. Soc una dona amb la meva pròpia experiència i les meves pròpies vivències i només això ja em fa mereixedora d'estar aquí dreta expressant allò en el que crec. I per mi, i després d'escoltar-vos em reafirmo, la lluita feminista parteix exactament d'això, de mirar-nos les unes a les altres i fer-nos creure mereixedores.
Creure que tenim coses a dir, que el que pensem és digne de ser escoltat i estudiat, que som referents, que som éssers humans que portem segles callant i observant, que la lluita parteix de l'empoderament, de ser capaces de dir calla matxirulo que ara m'has d'escoltar. Doncs això és el que se m'ha acudit fer, això és el que se m'ha acudit escriure i me n'adono que a vegades ho faig des de la ràbia o des de l'enfado o des de la necessitat que aquestes coses canviïn, però també ho faig profundament esperançada perquè les dones juntes som capaces d'arreglar aquesta merda i perquè jo crec que això ja no hi ha qui ho pari. I ja està.